Què us sembla el Catalunya-Palestina? Bé, no? És un partit que hi ha de ser perquè va molt més enllà del que és un partit de futbol. No? Em sembla molt bé, m'agrada molt que jugui la meva selecció, que és Catalunya, i que jugui contra Palestina, no cap problema. Doncs molt contents, estem contents de veure la selecció catalana, ens agrada el futbol i som patriotes de Catalunya i ens agrada veure la selecció. Sí, aquí s'ha fet molt bon ambient, s'ha animat bastant. Havíem vingut altres anys, però tanta gent me sembla que no havíem vist mai. Una bona manera de fer propaganda i de fer una mica de visualització al món. T'agradaria veure Catalunya jugant més sovint i a més en aquests actes? M'agradaria veure Catalunya que fos ja de veritat. I m'agradaria molt que els jugadors que juguessin en Catalunya ho sentissin de veritat. M'estimo més un jugador de segona de ref que senti els colors de Catalunya que no un de primera divisió que tant li faci. Sí, bueno, reivindicar la selecció catalana i que pugui tenir un pes, no?, en el que és el nostre país. Encantaria, sí. Nosaltres aquests 3 últims anys hem anat a veure tots els partits de la selecció catalana, un cada any, i ojalà n'hi haguessin més. Sí, i tant. Mira, normalment fan un partit a l'any i anem quasi sempre i se'ns fa curt, la veritat. Ara que és Nadal i tot això, és una bona època per fer-ne, que el facin per Nadal, que vindrà més genteta.